Què és això? On estem? Estem en la platja? Jo no veig la mar. I si estem a la lluna? Mireu, mireu, estampida. Sketch. Ja venen! A jugar! Anem a menjar. Nyam. Me vaig escoltar de treballar. I ara estic feta de l'arena. Brum, brum! Brum, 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 brum! Brum, brum! M'han deixat el monyo fatal. Quin mareig porte. M'han tirat de morros pel tobogà. Yupi! Per a mi ha estat genial. M'han tratat molt bé. Estic encantada. S'han barallat per mi i tot. Per mi. És meua. No, mia. És meua. És mia. Meua. Jo he volat per tot el pati. Ha estat molt divertit. Avió. Què dius? Diu que li han fet un castell per a ella. Anem a fer un castell per a Mofi. Va quedar superguai. Superguai. A mi m'han rentat tant que me han borrat un ull. Me han dejat torta. Jo puc ser un pegat de pirata. Panyant estarà net. Panyant estarà net. Com trobo a faltar els banys a la pica de classe? Estes mestres modernes i el reciclatge només volen joguets sense plàstic. No té una olor estranya? ¿Eres tú, Lolo? ¿Pero qué te ha pasado? Un chicle de esos me clavó dentro de su bolquete. Menos mal que no era una caca. Diu a tots que es vendria bé una ducha.
caseta, però aneu en compte, no us borreu res. Mireu, mireu. Pels forats de la tanca veig una albufera. Tots a la sal! Doctora, no tinc identitat. D'on vinc? No saben, és que igual no l'han vist mai. Vosaltres què penseu, que havíem vist el món abans o no? Jo no. A veure, què és el primer que hem dit? Els dos joguets on estaven? En una caixa on? En una habitació. Molt bé. Sí. I estos joguets, quan els han tret al pati, estaven nous? Sí? Eren nous? Això què vol dir? Que ja havíem vist el món o no l'havíem vist? ¿Por qué no? ¿Eren nous els joguets? Hace tiempo que sí que lo vieron. Molt bé! Aleshores, estan tancats i de sobte, en una caixa, espera, i de sobte, quant de temps han passat allà dins? Molt. I de sobte els soltem al mig del pati. Què poden dir-se uns als altres?